El Partit Popular portava a votació plenària un text on denunciava la implicació de l'Ajuntament en actes de caire independentista. La formació, finalment, ha retirat la moció, un acte que ha portat cua. L'únic que posa de manifest és la contradicció d'aquest equip de govern que vota no a que es faci la consulta a Rubí i al mateix temps promociona actes que promocionen, valgui la redundància, la consulta. Per tant, davant d'aquesta situació, retirem la moció. Gràcies. La participació de l'Ajuntament deliberadament en actes independentistes no és veritat. Aleshores, si vostès estan convençuda de que efectivament participa d'actes independentistes, és bo i sa per un ple municipal, per molt que ara no vulgui dir res, suposo, perquè clar, d'aquesta manera se'n surt la mar de bé, que deixi clar en el ple municipal i als ciutadans de què s'està referint, perquè és que clar, és important que la gent ho sàpiga. I aquesta ha estat la resposta del Partit Popular. Hi ha una manca de respecte a aquest ple, Mònica. No, si no hagués fet valoracions, no podria... El republicà Martí Pujol ha defensat la tasca de l'equipament de l'antiga estació, ja que es tracta d'una àrea on ell ha ostentat responsabilitats. El punt d'informació, anteriorment botiga de Rubí, ha estat obert del 2007 fins ara i ha atès a totes les entitats de Rubí que ho han demanat. I s'han venut entrades pel Rubí Folk o a la Casa d'Andalucía o en el Centro Aragonès o la Caminada Nocturna de Rubí. I això no volia dir que el Rubí Folk s'organitzés des del punt d'informació, òbviament, ni la Caminada Nocturna tampoc, ni el Dia d'Andalucía tampoc. Per tant, em sembla indignant aquestes afirmacions purament polítiques. Un cop tancat el debat sobre aquesta qüestió, els regidors populars han tornat a la sala, però no per quedar-s'hi. Pues continuem el ple, senyor secretari.